Soc la Mireia Roura, Project Manager d'IRREUS. IRREUS és una federació que aglutina entitats, empreses, universitats, activistes i persones que volen evitar el reciclatge prematur de dispositius electrònics i que a través de, pràctiques de preparació per la reutilització i de la reparació tornen a posar en marxa dispositius, sempre traçant aquests dispositius per seguir-los la vida útil fins al reciclatge final. Com a IRREUS, el que fem és desenvolupar, co-desenvolupar software lliure i eines de gestió que el que ens permeten és automatitzar tots aquests processos i escalar la nostra activitat de manera que pugui ser replicable, replicada a altres llocs del món. Les idees principals que hem transmès avui és que dintre del nostre marc teòric de treball, no, que consisteix en crear softwares open source per certificar i traçar els equips que ens donen i tornar-los a reutilitzar i seguir-los la vida al final fins al reciclatge, aquesta idea per nosaltres es materialitza a través dels circuits. No? Formem el que IRREUS el que tracta és de motivar a totes les entitats que hi ha sobre un territori perquè treballin conjuntament formant circuits i aquests circuits, no? Aquest circuit que va néixer a Catalunya ha rebut una bona embranzida de l'Ajuntament de Barcelona que el 2017 va decidir donar a tots els equips que s'havien quedat obsolets aquest circuit. No? Llavors el procés comença quan el donant dona aquests circuits, dintre d'aquest circuit hi ha una única entitat gestora que formalitza tots els convenis i tota la paperassa amb el donant. Aquesta entitat gestora el que fa és repartir els dispositius que ha rebut entre diverses entitats que el que fan és restaurar i reparar. I aquestes entitats comparteixen aquests inventaris, no?, on queden registrats tots els ordinadors, amb altres entitats que són entitats distribuïdores i el que fan és trobar la demanda per a aquests equips informàtics. No? I les entitats que poden demanar aquests equips són entitats sense ànim de lucre i escoles i paguen un cost, en tot cas és un cost orientat al cost de la circularitat i no un cost amb marges, no? I que ens permeten ser sostenibles. L'important una mica de formar un circuit i d'actuar en circuit és que això ens permet especialitzar-nos, és a dir, cada entitat del circuit fa allò en el que és bo, no? I no ha de fer tots els processos que són molt complicats i perdríem eficiència. Clar, ens permet escalar perquè potser una entitat sola no podria fer front a una donació de 3.000 equips, però si ens agrupem sí podem fer-ho, i equilibrar l'oferta i la demanda. No? Quan si hi ha molta demanda, doncs hi ha diverses entitats que poden donar, no?, sortir d'aquesta demanda. Nosaltres el que denunciem és que només el 20% de tots els aparells que aboquem a un punt verd es reciclen, perquè aquests aparells que s'aboquen realment estan infrautilitzats, és a dir, encara tenen un valor, però s'estan abocant per obsolescència programada o obsolescència psicològica, i com tenen un valor, precisament no es reciclen, no? Perquè comencen amb altres vies alternatives, no? I a legals, no? I acaben, doncs, qui sap on, no? Actualitzar això, no? El reciclatge és part de la nostra economia lineal, segueix sent part del problema i no és la solució com se'ns està venent, no? Sinó que abans del reciclatge s'ha de fer tot el possible perquè aquell producte segueixi sent producte.